Hola, bona vesprada. Fomentar les vendes al mercat central. Això és l'objectiu de la campanya d'animació infantil que a partir d'este divendres es durà a terme a la coneguda com La Plaça. Ara els contem de què consta. L'Ajuntament de Sueca iniciarà este divendres una campanya d'animació al mercat central, especialment destinada a les mares i els pares que acudisquen a comprar amb els seus fills. Activitats de diferents tipus se succeiran a l'històric edifici fins finals d'any, amb la intenció d'entretindre els més xicotets mentre els seus progenitors omplin la cistella de la compra. L'objectiu és el de sempre, que la gent sàpiga que hi ha un mercat municipal que és de Sueca, que és de suecans, vamos, i això, pues, que des de xicotets, perquè està encarat cara als xiquets, però clar, també cara als majors, que sàpien conscienciar els xiquets dels valors, vull dir, els valors de tindre un mercat, d'una proximitat amb la gent, que és una cosa calenta, vull dir, no és una cosa d'anar a una superfície d'aquestes grans que no, que entres i eixes i no han après res. Quan més gent vinga, millor. I entonces l'Ajuntament vol recolzar-nos, perquè fins ara nosaltres hem estat fent-ho per la nostra butxaca i, clar, no podem. Entonces l'Ajuntament ara s'ha volgut ajudar un poquet i ajudar-nos i jo crec que ja és l'hora que ho fem tots junts. Tallers de manualitats o maquillatge, classes de ball o activitats multiaventura intentaran distraure i divertir els menuts. Unes activitats que estaran en tot moment supervisades per monitors qualificats. Des de l'àrea de comerços i mercats que dirigeix el regidor Gaspar Jordán, s'espera que la campanya siga fructífera tant per als compradors com per als venedors. El mercat central, a més, pretén ampliar l'horari d'obertura de cara a estos Nadals. El primer pas seria obrir els divendres per la vesprada. Normalment, nosaltres, els Nadals sempre han sigut, jo estic així ja 30 i pico d'anys, i sempre són molt forts. El que és que no cal dir que cada volta n'hi ha que fer més força perquè la gent exigís més i tot això està fet, doncs, que la gent vinga i veja... Està encara més que res per això, perquè per potenciar el mercat i que vinga i que traga les seves conclusions, clar. L'horari és ara de matí, és de 7 de la matí fins a les 2 de la vesprà, i el que volem és també obrir un dia o dos vesprà per donar-li horari i marxa a la gent que treballa en els dos, el matrimoni treballa en els dos, llavors, clar, hi ha molta gent que vindria i no pot per l'horari. Doncs anem a fer això d'obrir per la vesprà perquè aquesta gent puga vindre i accedir al mercat, clar. El mercat central de Sueca afronta amb ganes una de les èpoques més fortes de l'any pel que fa al consum. Una vegada passen Nadal i Reis, donaran inici unes obres per fer accessible una de les entrades a les instal·lacions. I seguim parlant del comerç de Sueca perquè la Cambra de Comerç ha fet públiques les dades d'una enquesta corresponent al segon trimestre d'enguany. Estos que ara veuran són els resultats. Pel que fa al funcionament del xicotet comerç a la nostra ciutat, eixes dades reflexen un comportament inferior a l'esperat. Els motius cal buscar-los, per una banda, en la negativa incidència de la debilitat de la demanda i, per altra, en la major competència respecte a l'any anterior. La problemàtica de l'aparcament també ha incidit negativament. La Cambra de Comerç, a través de l'antena local de Sueca, també assenyala que en el segon trimestre de 2007 el dinamisme de les vendes al xicotet comerç fou inferior. A més, les expectatives per al tercer apunten una caiguda encara major que la de 2006, el que implica un creixement més moderat del comerç minorista. Pel que fa a les vendes, es ve notant una desacceleració que continuarà els pròxims mesos, això sí, menys acusada. També es van moderar la cartera de demandes a proveïdors i els preus dels productes en eixes segon trimestre. Per contra, l'esforç inversor continua sent elevat i l'estabilitat del treball ha sigut la nota predominant durant els primers 6 mesos de 2007, situació que es mantindrà la resta de l'any. I com que no hi ha dos sense tres, continuem parlant-los d'informacions relacionades amb el nostre comerç. L'Ajuntament de Sueca ha publicat les bases del concurs d'escaparatisme. Com ve ocorregent des de fa uns anys, este certamen coincideix de ple amb la campanya nadalenca. Són ja 10 les edicions d'este certamen que promou la Regidoria de Comerç i Mercats junta a la Generalitat Valenciana i l'Agència de Foment d'Innovació Comercial, AFIC. El concurs va adreçat a tots els comerços de Sueca que desitgen participar. Estos hauran de decorar els seus escaparates sense necessitat d'ajustar-se a cap temàtica, ja que esta és lliure. El termini de presentació d'instàncies finalitzarà el 5 de desembre. D'aixa manera, el concurs començarà el dia 10 d'eixe mes i conclourà el 20, temps durant el qual els comerciants hauran de tindre exposat l'aparador.
En el capítol de premis es destinaran 2.000 euros als tres millors escaparates, segons un jurat que estarà format, entre altres, per representants de l'Escola d'Art, dels Consumidors, de la Cambra de Comerç, d'AFIC i d'associacions de comerciants. El primer premi està dotat amb 1.000 euros i diploma, el segon amb 600 i diploma i el tercer amb 400 i diploma. El jurat passarà pels establiments participants el dia 13 de desembre. Canviem ara sí d'assumpte, els parlem en clau política. Si recorden, ahir els contàvem que la Mancomunitat, Bloc i Partit Popular havien arribat a un acord per governar l'ens comarcal durant els pròxims 4 anys. Doncs bé, l'agrupació local del Bloc de Sueca emès un comunicat firmat pels 4 delegats, Joan Baldoví, Teres Ribes, Raquel Tamarit i Josep Navarro, que ara nosaltres reproduïm. Tot i el posicionament contrari al de l'Assemblea Extraordinària Comarcal, els 4 delegats del Bloc de Sueca a la Mancomunitat votaren, diuen, disciplinadament i acceptant les decisions adoptades per la majoria. En el comunicat, els nacionalistes de Sueca recorden que el pacte amb el Partit Popular inclou l'aplicació del programa comarcal del Bloc. Baldoví, Ribes, Tamarit i Navarro expliquen que s'havien manifestat a favor d'acceptar l'oferta formulada pel PSPB i Compromís, tot i que estos grups, quan disposaren de majoria absoluta, no mostraren cap interès per integrar en el govern al Bloc. Segons apunten, l'acord que finalment no va eixir endavant contemplava que Bloc i PSPB compartirien la presidència i la vicepresidència, rotant el càrrec cada 2 anys. Per als militants de Sueca, el pacte Bloc, PSPB i Compromís hauria estat més coherent amb la línia programàtica del partit i amb el sentit de la majoria de militants i votants. El Bloc de Sueca, per últim, assenyala que el col·lectiu ha apostat sempre decididament per la Mancomunitat, anima a Salesa en la seva nova responsabilitat i reconeix la labor realitzada en la passada legislatura tant per Antoni Cunyat com per Joan Baptiste Ferrando. Més coses ahir es donaren a conèixer els prestigiosos Premis Onda i per primera vegada Radio Televisió Valenciana es va fer amb un d'estos guardons per la cobertura donada a l'última edició de l'Amèrica's Cup. Doncs bé, eixos premis reconeixen la professionalitat de molts treballadors d'eixa casa de Radio Televisió Valenciana, entre ells un sueca. Donava la cara a diari, conduïa l'espai que per Punt 2 i Canal 9 ens acostava les regates i les preregates. Carles Claver ja pot presumir, junt als seus companys, de tindre un Ondas, el premi que des de fa 54 anys concedeix Ràdio Barcelona als professionals, empreses i treballs nacionals i internacionals més sobresalients al món de la televisió, la ràdio, la publicitat, el cinema i la música. Este sueca ha estat una peça clau en l'espectacular engranatge que Ràdio Televisió Valenciana va posar en funcionament per acostar al gran públic la principal competició nàutica que se celebra al món. Carles Claver va començar fent televisió a esta modesta emissora. Així, a Sueca Televisió va presentar un programa d'esports i este mateix informatiu. Ara, apenes 5 anys després, ja sap el que és un Ondas. La nostra enhorabona, en particular a Carles, per eixe important reconeixement. I bé, nosaltres acabem, no esperant que ens donen un Ondas, però sí, unes millors condicions per dur endavant cada dia el nostre treball. Els emplacem a un nou informatiu. Això serà demà divendres. Bona vesprada. Adéu. I don't know.